El segon projecte que us vull presentar molt ràpidament és aquest, el de Fundeig. Fundeig és un visor per en definitiva per la gent que va i navega, que va en aquest litoral nostre, per tant només de l'àmbit marítim de Begur, Palafrugell i Palamós, i ens ha interessat posar una capa amb tota aquesta informació i posar una capa final que sigui la zona apta per al fondeig. En aquest cas, el que ens interessava era, igualment, posar la limitació de les zones de bany, posar les corbes batimètriques, però sobretot posar aquesta eina a disposició dels usuaris, en tal que tu, quan vagis a navegar, puguis connectar-te en aquest visor d'aquí, i que li canviarem el nom i s'ha de dir Fundeig. I aquest, tal com us deia, també és un projecte encara viu. És un projecte encara viu, perquè això us ho passarem, no patiu, els assistents, podrem passar aquests links. És un projecte viu perquè això és un ajut, en aquest cas, que es va aconseguir a nivell europeu gràcies a la xarxa marítima de Catalunya. Se'n diu d'increment de TRL. Això dels TRL ho van inventar els de la NASA i ho han adoptat tant els de desenvolupament de projectes a nivell de laboratori, a nivell de recerques, com també a nivell de la gent que desenvolupa un producte. I se'n diu TRL baix quan estàs en fase d'investigació o de desenvolupament, TRL 5 o 6 quan ja estàs en fase de desenvolupament de la idea, i a nivell 8 o 9 quan ja estàs, quan el producte ja arriba al mercat. Llavors, això, posats en el nostre, ens van fer dir el que anàvem a fer, amb quin TRL estaria. En tot cas, de webs que tu vagis a mar i sàpigues la teva geolocalització, ja n'hi ha moltes. Quin era el valor afegit de la nostra? És que posaríem quins són els ecosistemes que hi ha, però sobretot i les fondalles, perquè venia lligat amb el projecte que ara mateix també us presentaré, que hem vist que hi ha gent, imagineu-vos, potser fa gràcia en aquest entorn, però hi ha gent que tira l'àncora per fondejar i la tira diverses vegades, sense saber que la seva cadena fa 30 metres i està en una fondària de 35 metres. I va tirant l'àncora i fins que se n'adona que allò no pot, i va canviant atzarosament. De manera que tenim una aplicació on saps no només quin és el fons, que això també n'hi ha d'altres, sinó que a casa nostra quin és l'ecosistema que hi ha a sota. I per què us dic que és un projecte viu? Doncs perquè aquest projecte, i no puc passar, en aquest cas no puc connectar-me perquè em connectaria jo i agafa la geolocalització del dispositiu. I com que estem a terra, doncs no veuríem això de mar. El que aquí t'indica quan tu estàs és a quina fondària estàs, sobre quin tipus de fang està, sobre quin tipus de sol estàs, si és fang, si és roca, o si és praderies de Posidònia o de qualsevol altra. I el que és important és que, a més, et dona informació, que això és aquella informació que des dels ajuntaments li podem posar a la plataforma, podem demanar a la plataforma d'afegir, que és la informació de la meva platja, per exemple, o dels recursos que hi ha a la meva platja, perquè algú, quan estigui a l'embarcació, sàpiga que allà hi ha un xiringuito que s'hi pot fer, doncs, se'ls pot menjar un arròs, per exemple, no? Doncs, és informació que la podem posar aquí. Si hi ha accessibilitat a la zona terrestre amb rampa, o si hi ha fins i tot a nivell, doncs, de persones amb discapacitat, si hi ha algun tipus de cadira anfíbia o dutxes adaptades. Per tant, és informació també de la platja. I quan dic que està en construcció és perquè segurament la capa més esperada abans de venir aquí l'he tret, volgudament. I és una capa que és la que indica quina és la zona apta per al fondeig. Aquesta capa apta per al fondeig està clarament, i aquí hi ha, de fet és la Maria Vitors que ha hagut de marxar, gent de l'àmbit científic, que estem en negociació, i com que encara dins l'àmbit científic no hem arribat a acord, la que tenia jo preparada he pensat que no era legítim presentar-la i que us féssim la idea que és una capa definitiva. De manera que aquí falta una capa, que és verdosa, que és la zona apta per al fondeig. Què hem fet?
hem dit, a partir de les zones de pesca, X metres. A partir de les zones de Posidònia, X metres, on no es pot fondejar. I per tant, protegint tot allò que els uns i els altres considerem que és necessari de protecció, sigui per activitats econòmiques tradicionals, sigui per aconseguir un element de biodiversitat tan important com són les posidònies, doncs queda un espai on sàpigues que si ancores allà amb la teva àncora pròpia, és una zona apta per al fondeig. Per tant, fixeu-vos, aquí ens dona informació fins i tot de les boies, si són boies de fondeig ecològic o si és un mort de formigó. Per tant, aquesta seria la informació que ara us podria dir. Sabíeu que en un principi, en un mes o dos mesos, ha de quedar tancat. Estem en reunions amb l'àmbit científic per consensuar aquesta capa.